L'any passat no sé les propostes que van fer, no me'n recordo, però una de les propostes que crec que sí que van fer va ser renovar, no me'n recordo ara. Sí, renovar l'skatepark i a mi no em va agradar molt perquè no era molt evident l'skatepark, molt atractiu, i no atreia molts turistes. I el nou skatepark que estan fent ara, a mi, la meva opinió personal, a mi m'agrada molt perquè hi ha coses, atreuen a la gent, i per mi, eh? I ja està. Pues a mi sí que m'agradaria una activitat. És a l'escola, normalment fem, bueno, normalment cada any hem fet esquí escolar, vale? A mi m'agradaria triar com a l'ESO quin estil d'esquí, com per exemple snowboard, freestyle, esquí alpí o coses així. Però sí que conec a persones que utilitzen l'Uclic i em diuen que els hi va molt bé i tal. Però pels avis no ho trobo molt evident perquè no coneixen la tecnologia com ara nosaltres coneixem i no ho poden utilitzar tan bé com nosaltres. Jo no he trobat i crec que ningú ha trobat, però potser el que podríem fer és fer una cosa explicant per què serveix l'Uclic, com funciona i més coses. Bueno, hi ha bastanta informació, el que passa que, clar, això de sempre si està tot a internet, sí. És que podríem prendre, bueno, ja estem al corrent i ja hi explicarem també a com a casa, ja jo sé si uns almenys els padrins, tot. I després us podria preguntar, però que com és una altra, no? Sí. Aviam, aquesta setmana s'ha inaugurat el Pont Tibetà, sí. La coneixeu? Sí. Què us sembla aquesta proposta turística? Però que contesti una altra, aviam. Qui vol contestar? Jo vull contestar. Passa. Tu? Jo. Aquesta és la jo, Bueno, després. A mi m'assembla molt bé perquè pot venir molts turistes i tot, i és un lloc que és molt bonic per anar amb la família. També penso el mateix que el meu company Martín. Estaria molt bé per al turisme, ja que molta gent podria anar perquè és un lloc molt bonic i ho podries passar molt bé amb els amics o la família. Jo per una part estic d'acord i per una altra no estic d'acord. La part que estic d'acord és perquè atrau molts turistes i molta gent. I és un lloc molt bonic. El problema també és que hi ha moltes persones, desapareixen els animals o coses així. I també fa com lleig a la natura, perquè no és una cosa que la natura vulgui, tindre un pont allà i això. Perquè aquí a Andorra hi ha, crec que, pocs circuits d'orientació i això també atrau molt als turistes i ho sé perquè el meu pare fa circuits d'orientació i té molts turistes. Però el problema és que no hi ha tants circuits d'orientació per tothom. I a mi el que m'agradaria és ficar una cada parròquia o un cada dos parròquies. Jo sí que tinc interès a que es guardin aquests noms perquè són de l'antiguitat i coses de l'antiguitat són molt boniques i molt preciades. Però el problema és que molts joves d'ara 15, 16 anys
no saben ni com es diu un caminet superfàcil. I és per això que jo, a mi m'agradaria ficar com un cartell amb el nom, amb la història i coses així. Pues la veritat és que sí que estaria bé de ficar els noms amb cartells perquè és com ha dit el nom, que és molt bonic recordar coses de l'antiguitat. Sí, jo sí. No té res a veure, però ara crec que han ficat una norma o alguna cosa així de que per anar a la via ferrata del Roc del Què es té que pagar. No? Ah, vale. Bueno, igualment. Jo no ho trobo bé, la meva opinió personal, jo no ho trobo bé perquè és una cosa natural, que és com per pagar per anar a una muntanya.